Tot ben senzill i ben alegre. En creureu molt, jo no ho remor. Faré vacances, faré vacances. El flor negre que m'estime se'n vindrà en mi. Jo soc de negre, de meu cunyat i vinc a sang. Si m'arriba el pressupost, si m'arriba el pressupost, beveu bon whisky, ràpidament em boteu foc. Un rastre de les oques aixecant-se al tòbil sol de la vespre. L'amarguesa del cafè comprat en el cantó d'un fred que arrapa. Piqueu la pols d'un servidor. D'aquell poc espera passar l'estona amablement i al mateix temps aprendre a viure, conèixer coses i descoses. La propera cançó a fer. Com que era ben pobre, vivia en un poble llunyà, anà a la capital. Allí treballant prop de 1000 oficis, allotjant-se on se vol i enamorant-se tota hora, fins que un dia es posà a cantar. Esta vesprada m'ompli d'orgull poder ser el portaveu de les 21 universitats que formen part de la xarxa de la Universitat de València, la Universitat Politècnica de València, la Universitat Miguel Hernández i la PEGUA, la Universitat d'Alacant. Les 29 universitats que compartim una llengua, un territori. L'obra d'Antoni Miró faré vacances en homenatge al seu bon amic l'Ovidi Montllor. Moltes gràcies als que heu participat en l'acte d'avui, al Cor Polifònic, a Batà, a Manuel Rodríguez, a Jordi Botella, a Carles Cortés i els que intervindran a continuació, a Miquel Soler i al grup de la Begollà. I moltes gràcies a la família per estar avui així i sobretot a Jaume, moltes gràcies per acompanyar-nos. I bé, avui tenim al coll a l'Ovidi i tenim a Antoni Miró. En tot el meu carinyo vull agrair el treball, l'entrega que ha sigut el valor d'este projecte, sense el qual no hauria sigut possible l'autor de l'escultura que ha volgut donar a la ciutat d'Alcoi i ha volgut contribuir a aquests actes en una de les seves obres. Mare de terra sol, a rates dels genolls amb bones frutes. Mireu també de fomentar els berenars a la muntanya, s'aproparan per fi a mi dolces xicones i despistant com qui no vol. Alçaré els ulls i entrant pels peus, arribaré fins al seu cor, res d'adeus ni de records. Vaig de vacances, vaig de vacances.